Ara us llegiré de l'Àlex Rovira i el Francesc Miralles un llibre que es diu Contes per estimar-te millor. I he escollit aquest que diu El petit gran arquer. En Joan era un nen a qui no li agradava anar a l'escola. Alguns matins els passava sol al bosc. Li encantava enfilar-se als arbres i empaitar conills. El seu avi li havia regalat un arc perquè aprengués a caçar-los. El menut vivia a prop del castell del duc August. El noble li agradava molt sortir a caçar. Sempre presumia dels cérvols, les guineus i els ossos als quals disparava. Afirmava que ell era el millor caçador d'aquelles terres. Fins que un matí, que tenia convidats importants, va ser incapaç de caçar un sol animal de tots els que van distingir en el bosc. No se'n sabia venir de la seva mala sort. Què havia passat amb la seva punteria? Cap de les bales no havia encertat la bandada de porcs senglars que perseguia. Enfadat, el duc i els seus amics tornaven al castell, quan al camí es van trobar el petit Joan, amb el seu arc. El duc es va sorprendre molt quan va veure que a prop del nen hi havia 6 arbres amb uns cercles blancs pintats i una fletxa clavada just al centre. L'August va baixar immediatament del cavall. «On és el teu pare?», va preguntar a un espantat Joan, que va pensar que s'havia ficat en un bon embolic, ja que aquests arbres pertanyien al duc. «Ell no sap res, senyor. Està treballant des que ha sortit el sol. La culpa és meva, i només meva». El duc August no va dir res. Es va acostar un per un als arbres i va mirar atentament les fletxes. Sens dubte, aquell marrec que es disculpava era algú ben especial. Us demano perdó, senyor, i us prometo que faré totes les feines que m'ordeneu per haver disparat contra els vostres arbres. Jo només volia practicar. «Ets tu qui ha disparat?», va preguntar el rei al nen. «Sí, que em castigareu». «Castigar-te? Per què no ho hauria de fer? Enhorabona, noi. Ni jo mateix hauria encertat a clavar les fletxes al centre d'aquests blancs», va somriure. «Digue'm, qui t'ha ensenyat a disparar amb l'arc? Vull conèixer el teu mestre». En Joan li va explicar que havia estat el seu avi, però no tenia gaire traça disparant. Per això, aquell matí, havia anat a practicar. Era un principiant. «Deixa't de bestieses, noi», va dir el duc. «Ningú que no tingui una punteria excel·lent pot fer això que tu has aconseguit». «Senyor, és que jo primer llanço la fletxa i després dibuixo els cercles al voltant. Fer-ho així m'inspira a seguir practicant, perquè sé que al final algun dia aconseguiré que siguin les fletxes les que el primer llançament de l'arc encertin sempre el blanc perfecte». El duc August va esclafir a riure com un boig. Les rialles es van encomanar als seus amics i després de tot als seus homes. Aquell matí el poderós caçador va aprendre que sovint la imaginació és l'arma més poderosa.